el meu cas, jo vaig començar a fer-ho 6 mesos abans de que sortís la convocatòria. Per què 6 mesos? Bueno, perquè és un procés de maduració que t'ajuda a alguna forma estructurar el pensament i anar pensant quines parts t'agradaria tenir la proposta. Primer de tot, fer recerca bibliogràfica. Estar segur que la idea era novedosa, era original i com la podia situar en l'estat de l'art actual. El segon pas que vaig fer va ser baixar-me la normativa de la proposta, llegir-me-la en detall i apuntar-me quines eren les parts importants i quines seccions havia de tenir. Al pas 3 vaig agafar el template, el document Word, i vaig fer una miqueta l'esquelet de la proposta, assegurant-me que totes les seccions estaven incloses que demanaven a la normativa. I també m'apuntava en cada una d'elles si faria falta una figura, destacar alguna idea, com connectar-les entre elles. Un cop ho vaig tenir, llavors vaig començar a escriure. Hi ha gent que ho fa com per trossos, jo vaig anar de 0 al final. I jo, típicament, el que hi dedico és entre una hora, hora i mitja per cada paràgraf de 10-15 línies. Per tant, si la proposta eren 10 pàgines més 20, això van sortir 5-6 setmanes. Un cop vaig tenir la primera versió, vaig dedicar una setmana o dues a assegurar-me que tot estava ben coordinat, que els objectius estaven coordinats amb els paquets de treball, amb els milestones, que tota la proposta d'alguna forma estava ben conjuntada. Un cop vaig tenir això, llavors la vaig compartir amb gent de confiança, una persona del meu àmbit i una persona en l'àmbit de recerca però fora del meu àmbit, per alguna forma tenir feedback de la part científica i també de la part de si és fàcil d'entendre o no. Vaig rebre el feedback, vaig fer les modificacions adients, vaig dedicar una setmana més a assegurar-me que volia dir tot el que volia dir i que estava visualment també era atractiu, i en aquest moment ja sí que vaig fer la submissió final a la proposta. A mi m'ha tocat revisar propostes i quan veig una proposta que visualment no està cuidada, inconscientment ja me la miro d'una altra manera. En canvi, si està ben cuidada, al cap i a la fi t'està transmetent que hi ha dedicat molt d'esforç, no? I això ajuda. Per mi, visualment atractiu és que les seccions es diferenciïn de les subseccions, potser amb negreta, ratlla, ratlla sota, subratllat, que les imatges siguin de qualitat, grans i que es vegin bé, que els paràgrafs també tinguin més o menys la mateixa llargada. Almenys per mi la part més difícil és l'impacte social i econòmic, perquè al nostre dia a dia nosaltres el que intentem és fer ciència o tecnologia i d'alguna forma ens movem en entorns en què l'impacte social sí que és important però no el parlem dia a dia. Però és molt important perquè sempre hi ha algun revisor que no és científic o tecnològic, que és més de l'àmbit socioeconòmic i és la part que es llegirà. Aquesta part de vegades la descuidem una mica, però de fet és una miqueta en el que s'hauria de sostendre tota la proposta. Nosaltres, quan escrivim la proposta, les parts que no depenen tant de nosaltres, pressupost, organització de conferències, seminaris, tot això sí que va molt bé tenir input de les unitats de l'UPC, en aquest cas recerca i desenvolupament. També ens va molt bé en temes d'impacte social i econòmic, que no ens és tan propi, o al dia a dia no ho treballem, i sí que és molt important per a les propostes. Era una proposta per un programa de retorn, el Beatriz Galindo, i el que em va passar és que jo estava als Estats Units, havia dedicat mesos a escriure la proposta i a l'hora d'enviar-ho no tenia el certificat digital perquè em havia caducat després de molts anys als Estats Units i em vaig trobar comprant un bitllet diumenge a la tarda per venir de San Francisco a Barcelona la mateixa nit perquè era el deadline i vaig arribar aquí a les 8 del matí, recordo el meu pare passar-me a buscar per l'aeroport i corrents cap a una oficina de correus per sellar-ho i enviar-ho a Madrid. Per tant, tenir sempre el certificat digital actualitzat i no caducat.